El college i el campès va veure com la seva rutina es veia alterada el dijous 26. Les classes de matemàtiques, llengua o qualsevol altra matèria van ser substituïdes per uns moments per una didàctica classe sobre consum i coneixements d'agricultura i productes ecològics, juntament amb el respecte al medi ambient. Una activitat impulsada per la Diputació de València. Va assistir la diputada de Benestar Social, Mercedes Berenguer, la Unió de Llauradors, que va estar representada pel seu secretari general, Ramon Mampel, i l'Ajuntament de la Pobla. En la seva representació assistiren Javier Descalzo, Regina Llabata i Josep Vicent García. La primera parada fou a la classe de quart de primària. Allí, el protagonisme començava a ser per a la gallina Ecolina. Ecolina és una gallina que viu a la seva granja i es perd en el bosc. En el camí de tornada es troba en camps plens de pesticides que li impedeixen menjar, horts amb plantacions de transgènics i una granja on les gallines viuen en gàbies. La gallina Ecolina és una història que vol mentalitzar els xiquets sobre el consum de productes més naturals i ecològics. El que volem sobretot és començar a conscienciar que l'agricultura ecològica és important, ¿vale? Que estem rodejats, com explica el xiquet, la nostra biodiversitat, hi ha molts productes químics, entonces cada vegada és més important que les coses siguin més naturals i que cada vegada existisca menys pues, el que és el pesticida i l'herbicida. Una classe teòrica sobre bons costums d'alimentació enfocada als més menús de la casa. Ells representen el canvi generacional cap a un món més verd i sostenible. És molt important que els xiquets sàpien, per això els donem tot el material, els donem un calendari, unes enganxines, perquè ho puguin dur a casa i ells en casa treballen en aquesta activitat. Perquè així també els pares entren un poquet, són conscients de que els xiquets van anar aprenent i van sabent, i van demanant coses, i això és important. Esta campanya de conscienciació infantil estava organitzada per la Diputació de València. Amb aquestes visites a les classes, es vol que cada vegada més els xiquets opten per reconèixer i demandar productes més naturals. Els xiquets són els que més deprenen, són com esponges que van absorbint tota la informació i són els que ara arribaran a casa, obriran la porta de la nevera i miraran a veure si els ous es comencen per el 0, per el 1, per el 2. I, a més, el que és important això és que coneguen realment el que parlem de la fruita i verdura de temporada, que sàpien d'on ve, que la problemàtica o no que pot tindre la utilització de pesticides o no, però que sàpien diferenciar o simplement tindre la informació i que ho trasladen als pares que ens fa falta, perquè molts, a lo millor, no sabem ja si la tomata és d'una temporada o d'una altra, han perdut aquesta noció, perquè anem al supermercat i n'hi ha de tot, però evidentment no té el mateix gust, el mateix sabor, no és igual. La gallina Ecolina també compta amb el suport de la Unió de Llauradors. Per a ells és fonamental acostar-se als xiquets, ja que conscienciant-los a ells serà més fàcil canviar els hàbits i costums dels adults. El xiquet té un poder immens i crec que se li fa molt de cas a les cases, no? Però ahir tenim que treballar, a part d'una agricultura més respectuosa en tot el que és medi ambient. Els aliments són medicines, per tant, els aliments que siguin més saludables també ho hem de treballar i ho hem de difundir de cara als xiquets. I anem doncs, bueno, en aquest material didàctic, que a més ja no és diguem-hi producte ecològic, sinó producte de temporada, que han perdut diguem-hi un poc la cultura i educació de quins productes són d'una temporada o d'una altra. I estem a un territori, la Comunitat Valenciana, on ens dona totes les possibilitats de tots els productes. Un matí diferent per a l'alumnat que van conèixer a la gallina Ecolina a través de la seva aventura per a tornar a la granja. Una història que els parlava de respecte a la natura i al medi ambient. Hi havia una gallina que estava caminant perquè s'havia perdut i aleshores va a una granja que estan les gallines tancades en una gàbia. I aleshores a ella no l'agradava perquè si no, no podia estar lliure. El conte parla de que una gallina vol viure amb la família i de tant jugar a l'escondite quan s'amaga se va perdre i va trobar productes químics que eren molt mals i ella buscava menjar. Amb aquest tipus d'iniciatives s'introdueix fora de les classes habituals el respecte al medi ambient per part de qui seran els encarregats de protegir-lo al dia de demà.
cualquier actividad que tenga que ver con el respeto al medio ambiente y con la introducción de la agroecología desde la base, a través de la infancia, pues es importante porque el futuro de la salud, al final la salud humana, parte de que los productos que comemos y que nos alimentemos pues sean respetuosos con el medio ambiente y con la salud. Hay una experiencia que, bueno, esperamos que a final de año tengamos ya construido un invernadero municipal, y ahí podemos introducir experiencias también con los colegios y con los y con el instituto, de ver cómo, cómo a través del invernadero podemos introducir o bien variedades tradicionales o bien reforestación. Un dia per a que juntament amb les matemàtiques, llengua, plàstica o coneixement del medi, els alumnes del col·legi El Campés aprengueren una lliçó que els puga valdre de per vida, però va ser una lliçó impartida mitjançant la diversió i els jocs. És una diversió per a ells, el tindre una classe més o menys pràctica de persones que dia a dia treballen en l'agricultura, no? I tindre l'experiència i el coneixement directe per a conscienciar-se de cosetes, com per exemple l'explicació que els han donat dels ous, que vol dir el 0, el 1, i és una lluita de futur, no? El que sigués, comencen a rebre la biodiversitat, l'agricultura ecològica com algo positiu, pues serà bo per a les noves generacions ho apliquen quan ells siguen majors i ja en les seues famílies. Poder instaurar una alimentació de proximitat, fomentar la recuperació de productes autòctons i crear la mentalitat que amb cultius més sostenibles es pot fer un món més sostenible. Això és la finalitat de la gallina ecolina. Així s'ha fet una xicoteta classe molt amena, on se'ls ha ensenyat que nosaltres consumim i el que ens duguem al nostre cos, a l'estómac, doncs és important que estigui ben cuidat, ben cultivat, i també que la nostra agricultura tinga una manera de col·locar un producte de més qualitat, que se sàpiga que també això vol dir un poc més de preu, no? Però que s'accepte en pro d'una millor salut i un millor medi ambient, i que el consumidor sigui el que té el poder de decidir finalment quin tipus d'ous, quin tipus d'encisams, quin tipus de productes consumir, i els nostres llauradors puguen produir productes de primera per a nosaltres. Però tot no va ser llegir un conte i aprendre tot allò que el llibre ficava. També se'ls va deixar als xiquets i xiquetes deures per a casa. Tots s'emportaren una caixa i un plantó d'encisam per a que pogueren ells i els seus pares aconseguir cultivar un encisam ecològic a casa.